La moda és un sector que el pots viure i gaudir des de moltíssims angles, i sobretot si t'endinses en el món professional. Ja sigui dissenyadora, patronista, cosidora, talladora, tècnica de teixit, responsable de producció, model, estilista, o sigui, és que la llista és infinita. Però hi ha altres maneres de relacionar-s'hi no tan òbvies. Jo quan hi penso de seguida em ve una al cap, il·lustradora. Imagina't tenir total llibertat en les teves creacions per crear volums, combinar colors, barrejar textures i no tenir cap tipus de límits pressupostaris ni de materials. Només tu, el teu boli i la teva llibreta. O l'iPad i el boli d'aquest. Em sembla que tenen una llibertat envejable per qualsevol dissenyadora de moda. I això us ho dic de primera mà. És per això que avui us proposo que xerrem amb un artista que les seves obres desprenen personalitat, lucazos i molt de rotllo. Avui descobrim l'armari de Tana Lacalle. Amigues, tinc moltes ganes de la convidada d'avui perquè crec que ens podrà donar una visió nova als convidats que hem tingut fins ara i la xerrada podrà ser molt interessant. Aitana, Tana, coneguda a xarxes com Tana Lacalle. Moltes gràcies per obrir-nos les portes al teu vestidor. Gràcies a tu. Tens ganes? Com estàs? Pues molt bé, la veritat, molt contenta. A mi sempre m'ha agradat molt aquests vídeos de la gent que va a casa de los famosos. Rollo Vogue, ¿no? Claro, una arquitectura al digest que li posa a practicar per tot aquí i ja està. Com deia, tinc moltes ganes d'aquesta xerrada, en part perquè ets artista, ets il·lustradora i trobo que dins de les teves obres la moda té molt de pes i també perquè les teves obres han cobrat vida en tèxtils. Llavors, trobo que la teva forma de viure la moda i de relacionar-te amb ella pot ser molt interessant. Però abans de ficar-nos més en matèria de lo que és la teva feina, m'agradaria saber una mica com et relaciones tu amb la moda, si la gaudeixes, la utilitzes de forma conscient... Jo crec que ara mateix amb la moda estic vivint com un punt una mica d'impàs, perquè sento que fa molts anys que tinc la mateixa roba, apareix com que sempre és això de que, bueno, quan cobri ja em compraré això o em compraré l'altre, tal, i aquest moment com que mai acaba arribant i sento que estic acumulant de fa molts anys la mateixa roba, clar, molt de xandall, moltes coses així, molta bamba, perquè al final no he tingut mai una feina que m'hagi obligat a vestir una miqueta més elegant, una miqueta més sòbria, tal. Llavors, clar, sento que ara estic com arribant a un punt, ja a una edat que vull com ampliar una mica el rango, saps? No tant canviar d'estil, sinó com ampliar una mica això. Bueno, perquè realment si portes tants anys amb la mateixa roba i la continues utilitzant, realment és que has fet una bona selecció de peces que et representen. Claro, hi ha de tot, però hi ha, per exemple, és que aquest abric de batxillerat, aquest abric de l'ESO, clar, llavors té molta pinta de l'ESO. Però que al final m'ho acabo posant perquè m'agrada el que les coses ja comencen a estar, pues, una mica... que no tot aguanta, estupendo, tal. Llavors, per mi sí que és important, però crec que estic en un moment que he de com fer una evolució. Bueno, a poc a poc, sí. Ja, a poc a poc. També en una entrevista em va semblar com llegir que tu de peque volies ser dissenyadora de moda, pot ser? Sí, és com el meu somni frustrat, absolutament. Però trobes que amb la feina que tu tens ara, que és il·lustració, i veient que il·lustres també molta gent, moltes noies, d'alguna manera arribes com en aquell somni de ser dissenyadora de moda a través de la il·lustració, perquè la teva gent il·lustrada va vestida. Jo crec que és el referent de quan érem petites d'il·lustrar moda era Espies de veritat, perquè era com l'única sèrie que cada capítol canviaven el look, saps? Llavors per mi és una miqueta el mateix nivell d'importància. Quan desenvolupes personatges és molt important la roba, tant com és la posició corporal, la cara, o sigui, al final és un personatge més. Llavors sí que m'agrada com agafar les referències que tinc de coses que m'agraden, que potser jo no em puc comprar, o coses que simplement m'interessen, si no puc jo, s'ho fico als meus personatges. Això és molt guai. I això és guai. Llavors també a la que vaig aprendre estampa, serigrafia, o vaig començar a descobrir tècniques d'impressió sobre tela o coses així, el primer que vaig fer instintivament va ser com començar a treure il·lustracions meves en roba, tal, i també això ha anat evolucionant, no és el mateix la Hilda estampada recta, bàsica, que feia a la meva cuina amb les coses que estic fent ara. Llavors també vaig evolucionar en aquest sentit. Perquè, o sigui, et volia preguntar això, que en el moment en què vaig estar mirant la teva feina que tens penjada als perfils d'Instagram, això vaig veure que la roba, els pentinats, els accessoris que porten les dones que il·lustres
com que tenia molt de pes, no? Aquesta part estètica. Llavors era això, com que ja ens has dit que la moda és una part important dins de la teva obra, llavors és com, penses els looks com els penses per tu? Jo crec que és que tinc molta més llibertat quan estic fent un dibuix, perquè realment aquí és com, vale, anem a treure com el màxim partit del que ja tinc i anem a combinar i anem a estilitzar amb el que ja tinc, perquè això és el que hi ha, però quan estàs fent un dibuix o quan estic fent alguna cosa que és per clients o que és per mi mateixa o el que sigui tal, és com que tens un horitzó infinit de ficar quantitat de cosa, de ficar materials, de ficar volums, de ficar textures, tal, que no és que no m'ho posaria jo, simplement és com que l'ocasió no lo pide, saps? Llavors és com, per mi no té res a veure en el sentit de que aquí les opcions són les que són. Clar, és limitat. Choose your fighter, ja està. Total. Però quan et fiques a dibuixar o quan et fiques a crear coses és que pots fer el que vulguis. I amb què t'inspires? No sé, jo crec que hi ha com molts referents que els he tingut tota la vida, en el sentit de que hi ha hagut marques que m'han agradat de tota la vida, en el sentit de, jo era típica niña de que el meu pare anava el diumenge pel diari i trae Vogues, trae lo que sea. A més vaig llançar com un muntó quan era adolescent idiota, en plan de totes estas Vogues del 2010 fuera de jo. Ja, ara no, ara seria això... I de fet que vaig començar dibuixant anuncis de Dolce & Gabbana, m'encantaven els anuncis de Baguette, coses així que jo anava veient i que em semblaven superguais, com els colors i les formes i les noies guapíssimes, tal, llavors jo dibuixava això. I hi ha com moltes marques que sempre m'han agradat, jo que sé, ara mateix sento que estic com molt nostàlgica del Gucci de l'Alessandro Michele i de tota aquesta època que ja fue, saps? I que òbviament jo no tinc res d'això, però és com molt un estil, unes formes, unes textures, un estilisme, un tal que a mi m'inspira un muntó. I si no, és que realment no segueixo molta influencer ni molta cosa d'aquesta. Jo crec que és millor, o sigui, perquè al cap i a la fi com que crees els teus referents a partir de coses nostàlgiques del passat que potser t'agraden d'una forma genuïna perquè ningú t'estava bombardejant com ens bombardegen ara, que si potser seguissis com més perfils de moda actuals, potser acabaries com vestint les teves obres d'una forma que tampoc tindria molta personalitat. O sigui, hi ha una noia que m'agradava molt, que és superfamosa, la Sofia Coelho aquesta, que és una noia portuguesa, és com, és que esta xica s'ha inventat el que és una moderna de 2025, és una passada, saps? Però encara així com que no estic acabant de recrear els seus looks, ni les seves siluetes, que és com el més exagerat i tal, perquè no he arribat al punt de dir em compro això perquè sé que m'ho ficaré durant els pròxims 10 anys. Hi ha moltes coses que em fa molta por comprar-me-les en el sentit que no sé com van envejecer i llavors he de saber que genuïnament m'agrada. I és el que em fa que em costi mirar referents a xarxes socials i així. O sigui, m'agrada com pensar que compro alguna cosa, encara que sigui com una cosa superloca, encara que siguin les Moonboots o alguna cosa així, perquè sé que dintre de 20 anys encara tindrà gràcies, llavors m'agrada més com esperar-me, rotllos. Si no m'ho ficaria d'aquí 2 anys ja no m'ho compraré. Això està guai, i que tinguis com la capacitat d'entendre i de veure, de dir, ostres, això potser m'està agradant ara perquè m'estan bombardejant, que si m'agrada genuïnament, perquè jo estic convençuda, totes aquestes noies que estan portant a les ulleretes, aquesta així rodona de la Hailey Bieber, crec que va començar, clar, a mi no m'agrada. I jo estic mirant i dic, no són unes ulleres que li quedi bé a tothom, dic, les esteu portant perquè és moda i d'aquí potser 3 mesos dieu, que quadro. Ja, tio. A més, jo és que tinc una miopia increïble i és com mi cultura t'ho disfressa, no puc més. I dins de les teves il·lustracions, trobes que la forma que has anat vestint a la gent que il·lustres ha anat evolucionant de la mà del teu estil? Sí, o sigui, 100%, perquè jo crec que abans, jo què sé, quan vaig obrir el compte jo tenia com 18 anys o així, i era com molt moment de descobrir Fred Perry, marques d'aquestes així com rotllo més casual. I ara veig com les sabates que dibuixava, les jaquetes que dibuixava, tal, em segueix agradant, no vol dir que no, però sí que sento com que representaven molt una època en concret, saps? Que ara potser és un univers que estic obrint molt més, que ja no estic tan com focalitzada en plan de això. Llavors sí que sento que d'alguna manera evolucionen com represento les coses, òbviament. És que va tot de la mà. I està guai després veure-ho amb temps, o sigui, veure les il·lustracions que feia del meu fa uns anys i dir, hòstia, com he canviat. I una cosa que a mi personalment em fa molta enveja de les il·lustradores i sobretot quan sou il·lustradores digitals és que el ventall de suports
on podeu plasmar la vostra obra és infinita. I un d'ells és tot el món tèxtil. Clar. Que llavors tu has treballat, has tocat aquest suport, has fet samarretes, has fet jerseis, bufandes, inclús has customitzat roba, no?, per altres artistes. Llavors, a mi m'agradaria saber com arribes a llançar-te a treballar sobre aquest suport. Jo crec que la primera samarreta que vaig fer va ser una que ficava... feia unes laticas i bajat al parc i era com lates de graffiti, però lates de birra, el que sea. Tenia 17 anys, 18 anys, el que sea. I estava a primer o a segon de carrera, llavors ens van ensenyar a fer serigrafia sobre paper. Jo feia Belles Arts. Llavors no t'ensenyaven a estampar roba, t'ensenyaven a estampar paper. Però bueno, vaig fer-me una pantalla a casa, em vaig muntar a casa el suport de la pantalla de serigrafia, que són 2 bisagres i un tros de fusta, i vaig posar-me a fer roba a casa meva, perquè dic, esto és, claro, jo... Se t'obre un món Primer de tot, que jo sempre m'he mirat una miqueta per la pela i aquí, en plan, hi ha negoci en el sentit de que ni que sia que vengui els meus amics i tal... Que ja et treus allà. Algo saco. I ves un fin de que ja potser no cal que treballis una altra cosa, saps? I anava fent així. I després vaig fer una sudadera que vaig estampar en digital i va ser una merda perquè l'estampació digital, no sé si era on ho vaig fer, o l'època, o el suport, però estan totes fatal, en plan que es quarteja, no? Supermalament. Llavors va ser com una lecció també de... Has de provar les coses primer, no tots els suports són iguals, tal, i de començar una miqueta a reformar. Després davant el Covid vaig estar un munt de temps sense fer roba, i de fet, fins ara que he fet les samarretes aquestes no hi ha fet res. O sigui, només les bufandes, el jersei de les bufandes, i ara és com que he tornat una miqueta a trobar, no? Sí. I com és veure les teves obres amb tèxtil? Perquè és un suport que l'obra cobra vida perquè la gent les està portant i deu ser com molt guai, no? A mi m'agrada molt també veure com els lookets que es fa la gent que no ho faria jo, llavors és com veure de quina manera cadascú porta el seu terreno, i a mi això em fa molta gràcia perquè la gent té idees que jo no tinc, llavors sempre és guai com veure que has contribuït en una peça, saps? I que el resto ho has fet tu. Llavors, no sé, depèn de la prenda. Hi ha hagut prendes que les he fet i estava tan cansada d'elles, abans que sortissin, que ja va ser com... ja no m'ho poso jo mai, ja tinc roba que no m'he posat jo mai. Hi ha d'altres que m'encanten, que realment les he fet més pensant en què em posaria jo o en què em ve de gust portar a mi, que això no em canso, en plan, jo les bufandes les porto la que més, saps? I la samarreta aquesta nova que he fet també m'encanta. Llavors, depèn una mica, però és que sempre és superguai, la veritat. I de les bufandes et volia parlar, perquè la del 2024 em flipa. La última? Sí, o sigui, és una passada. Com ha sigut treballar en punt? Perquè és completament diferent. Una cosa és fer una samarreta que dins del món tèxtil pot ser més fàcil, però treballar al punt és com crear un patró, no? Doncs això realment va ser com la primera vegada, jo crec que delegava més part del procés, perquè jo, òbviament, el knitwear, no sé com és en català. El punt, no? Sí, és punt, això. El punt jo no sé fer, però tenia un col·lega que treballava a una fàbrica de... Per Igualada, por ahí? Sí, no sé per quina zona és. Vaig haver d'anar a buscar-los, però no me'n recordo. Que feien merchandising per hooligans. Hòstia, vale. I feien merchandising de tots els hooligans d'Espanya. Sin color ni bandera, els donava igual, feien tot. Llavors jo tenia moltes ganes de fer bufanda i li vaig preguntar a ell i llavors em vaig començar a mirar quines qualitats tenien, quins acabats tenien, tal. I clar, va ser també treballar amb certes limitacions perquè ells et donen, tenim aquests fils. Exacte. És el que hi ha, màxim pots escollir, no sé si són 7 o 8 colors, una cosa així. Llavors, a partir d'aquí tu fas, jo ho faig en digital, ja pensant en el tamany mínim que han de tenir les coses, una mica, o sigui que has de canviar una mica el software, en el sentit que no pots anar fent ahí com degradaus loquíssimos, no sé què. És una mica com treballar per píxels, no? Exacte, és literalment això. Després ells fan com la picada a la màquina i és com una espècie de màquina de teixir automàtica, però que ha d'haver-hi com un teixidor que te la configura i tal, i pren com certes decisions en quant el grossor de les coses o quin és l'acabat. I llavors és sempre un procés guai. Ara estic com que també vull anar una mica més enllà amb això i és un sector com el del punt que és superampli. És que els productes així de punt per mi són una passada perquè li donen com un extra a la prenda
és això, una samarreta, doncs, te la pots estampar. A canvi de fi, si saps fer uns dibuixos així monos, qualsevol. tu pots fer, Sí. però això és com una qualitat i bufandes divertides, que és el que és aquesta, és com, joder, que et fa el look també ja, saps? Sí, que no necessites més, la veritat és que és estupendo. Sí, m'ha encantat i ara és com, l'any passat no vaig fer, perquè em va pillar així com un poc trasbalso, però ara pues, aquest any m'agradaria tornar a fer-ne i fer-les diferents també. Llavors, a veure què acaba sortint. Que guai. Sí, ara és la fira del textil de Barcelona i aniré allà Ah, molt bé, clar. És que, o sigui, jo per la feina vaig anar una vegada a les fàbriques de punt d'Igualada i vaig flipar. I el procés aquest de donar il·lustració, passar-ho al patró que és rotllo això, com píxels, de aquí va aquest punt, aquí canviem el fil, o sigui, era... És una passada. Sí, o sigui, és marciano de dir com passa d'això a una bufanda. No, a mi això sempre m'ha encantat també, com el crochet de les abueles, saps? O sigui, sí, exacte. Totes aquestes coses que són un tapit, una cosa així, dius, és que, o sigui, ¿en qué momento? I, claro, està com molt infravalorat, són coses que són tan de dona, saps? Sí. Que no està valorat com l'arte que és, però és una maldita locura, o sigui, a mi m'encanten aquestes coses. M'agradaria també que fos una miqueta més assumible treballar aquest tipus de materials, però bueno, claro, això és com la part, és com la punta de l'iceberg d'un món que a mi m'encanta, i és com tot per trastear, saps? Sí, però si et sembla, jo crec que ja podem passar a descobrir una mica les teves prendes i així veure el teu dia a dia de com et relaciones amb la moda, i m'agradaria primer començar amb els productes que tu has tret. Vale. Llavors és com, ens pots ensenyar una mica això, doncs, les samarretes que hagis tret, la bufanda, per veure-la una mica millor. Vale, pues la bufanda la primera que vaig fer va ser aquesta, que jo crec que és molt xula a nivell de colors i d'elements. Sí. I que està millor aconseguida que la següent en quant a les dues cares. Vale. Perquè aquesta, amb la segona cara, com la cara que és on fico com el nom normalment, m'agrada més que aquesta realment. Que això no s'ha de dir, però bueno. Bueno, és el que és. És el que és. Aquesta m'agrada un muntó, va ser la primera. Home, la combinació és molt guai, Sí. I sobre el punt aquest com de foc. Clar, la gràcia era com que fossin els elements, o sigui, això és l'aire, l'aigua, el foc i la terra, no? I aquí era com un mix de tots. Molt xulo. Això són les meves paranoies, que però clar, això no t'has de donar compte necessàriament. Així és com, jo què sé, intentar buscar-me com fils conductors. I aquesta, que és una mica més random, realment. Aquesta la gràcia era que quan te la posaves, però és com el gat que mira el colom, saps? Molt guai. I el cotxe també, que tenia moltes ganes de fer com cotxes, perquè sempre pel textil és com que hi ha algú quasi infantil també com amb els estampats aquests de cotxes. Per a mi és com, té la mateixa vibra que un dinosaurio, els cotxes del textil, saps? Sí. No sé com explicar-ho, però és com que estan iguals. És que aquesta combinació de colors a mi em xifla. A mi també. Tenia ganes de fer com verd i taronja, que no és com molt evident. I clar, això, la idea era realment aquí ficat en la cale, però era com seguint una miqueta al momento, no sé com es diu, visillo. Bueno, sí, els tapetes, no? El típic de iaiita. Exacte, doncs era com una miqueta aquesta idea. I no sé, realment em va agradar molt, que va ser sense voler, però potser segueixo en aquesta línia, que d'aquesta bufanda els flequillos eren verds i blancs, que va ser aquest color. Llavors jo crec que la següent seguiré una miqueta per aquesta línia i aniré fent com que això sigui un spoiler de la següent. Però és el mateix, paranoies meves ja. És el teu producte, és com tu. Són aquestes coses que després no sap ningú, però bueno, ara ja sí. Després, seguint en la línia de les bufandes, els jerseis aquests, que són un rework de les bufandes. Ah, està fet de les bufandes? Sí. Vale, que guai. Sí. O sigui, per dintre pots veure que és literalment la bufanda oberta. Hòstia, vale, clar, sí. Tal qual. Llavors, vam fer amb bufandes que tenia, això ho vaig trobar el 2024, doncs a principis d'aquest any dic, aquest any no vull fer bufandes, vull fer una altra cosa. I vas aprofitar, no? I vaig aprofitar unes quantes que van sobrar per fer això. Jo estic molt contenta, em sembla com una prenda molt divertida. Home, personalitat tenen. Sí, són molt divertits. O sigui, a mi em donen una mica les vibes dels jerseis dels 80, que eren com gegants, amb colors super extravagants, però és una mica aquestes vibes. És que t'ho podries ficar com amb unes mitges i ja està, sí, ja està, perquè a més són molt grans i el coll queda superguai.
No sé, jo estic molt contenta amb aquests. M'ho va treballar, perquè clar, jo patronatge, cosir no sé cosir res, i m'ho va fer una noia de Cerdanyola que es diu Mar Miró, i res, molt que fa la veritat. I després, la última que he fet... Molt xula. Aquestes. La de Sant Jordi. La de Sant Jordi. Sí, la il·lustració és una passada. Todo. No, la veritat és que estic molt contenta. A més que cada vegada dibuixo menys rotllo per mi mateixa, saps? Ja. I va ser com, buah, tinc moltes ganes de fer alguna així. És com el meu pic de catalanitat és de Sant Jordi. I no sé, tenia moltes ganes. I també de poder utilitzar com una pantalla que fos supergran per estampar tot. O sigui, realment és com un dibuix que és un format més o menys quadrat i és com el que surti ha sortit. És una miqueta de filosofia. Llavors, fins on arribi arribat. I és una mica, o sigui, surt una mica de la línia de les teves il·lustracions, no? O què? Sí, jo crec que segueixen la línia de les meves potser superprimeres il·lustracions. En el sentit de potser quan dibuixava la llibreta, abans de tenir iPad ni històries, batxillerat, primer de carrera tal, jo crec que dibuixava més d'aquest rotllo, en plan les filigranes així, fer volums amb línies, coses d'aquest estil. O sigui, realment per mi no se'm fa tan aliè, però entenc que a l'estil que potser coneix més la gent, que és el que he pogut treballar a la Cale Barroca o quan he fet feines que són com més conegudes i tal, no té res a veure amb això, però sí que té a veure amb mi. És una passada. O sigui, el nivell de detall i la qualitat de... És serigrafia, això? Sí. És una passada. Ho estampar a la Urticària, que anava amb mi a la uni, o sigui, ens vam conèixer a les recuperacions de serigrafia. I ara és una mica això. Sí, i ara té com un estudi i la veritat és que fa locures. I jo crec que és de les poques persones que li vens amb una idea així d'estampar per sobre de costures, estampar fora del tal, i et diuen que sí. Perquè si vas a un lloc que potser fan produccions més grans o més de sota cavall i rei, això és un marrón, o sigui, estampar és una merda, és molt difícil. I d'això dels productes que has tret, tens algun que diguis és el meu prefer, que t'hagi robat el cor? Jo crec que la samarreta de Sant Jordi, no? Vamos a dejar-la aquí. Jo crec que aquesta és la meva prefer. Potser perquè és la més recent, saps? Però... Clar, no la tens tan avorrida, no? No, i que tinc ganes de posar-me-la. Que de vegades això, que quan ja he tret alguna cosa ja avorrida, saps? Perquè ja he treballat massa en ell, o quan ho estampava jo les coses ja, l'has vist 50 vegades, ja no volia més. Però aquesta la veritat és que estic supercontenta i la vaig fer com relativament ràpid. Va ser com un procés de 2 setmanes a tope i xau, saps? I també m'agrada molt com el que dèiem abans dels lookets que s'han fet i tal. Tota la gent que se l'ha comprat, sento que tothom, jo què sé, ha tirat looks xulíssims. També veure nois amb samarretes ajustades, amb màniga llarga i tal. No és tan comú i ha sigut com una molt bona oportunitat, saps? Jo què sé, estic molt contenta. I ja passant una mica més a la teva roba, o sigui, la roba del teu dia a dia, per conèixer una mica més el teu estil i tal, ens ensenyaries, per exemple, la peça més vella que tinguis a l'armari? La peça més vella de les viejas, sí. Tinc moltes molt velles, perquè sempre li pillava roba al meu pare i això és una de les coses que vaig agafar. Sudadera New Balance. Sudadera New Balance amb diversos forats, però aquesta deu ser dels 80, més o menys. I el que més curiós és que és made in Spain. Hòstia, vale. Si ho fica aquí. Made in Spain. Això ja no es troba. Ja no es troba. Per desgràcia, no... Claro, molt guai. abans molta producció de roba s'acabava fent aquí. Sí. I m'agrada molt, o sigui, es nota com la qualitat que segueix sent bona, el corte, tot, super 80, és molt guai. Però jo també tinc una sudadera que era de mon pare, de quan era jove, que se'l va comprar al Corte Inglés, o sigui que és també una locura i està com nova, que jo flipo, dic, com pot ser? No, total. És que abans, ho estava parlant amb un proveïdor de roba, que és una persona amb la que treballo molt, que li estava preguntant per unes samarretes de Fruit of the Loom i em deia Fruit of the Loom ja no vale nada, perquè abans es veu que la qualitat era realment bona i encara que fos roba que està feta per refer-la al por mayor, es veu que fins fa com no tants anys que van canviar de mans o el típic que la família ja no vol, el que sea, són samarretes que són molt bones i jo tinc samarretes d'això dels meus pares, de quan eren joves, el que sigui tal, i veus com uns gramatges i uns acabats, uns no sé què, que ja no. Que ja no, Cari, ja no. I la peça més nova que has entrat al teu armari? El més nou és aquesta,
que és la North Point, és una marca de Barcelona de fa més de 20 anys o així, van ser com molt pioneros amb tot el que era roba de skate i de esports i tal, roba molt de rapero, eren els que també eren distribuïdors de Calcani a Espanya. Llavors pues, tenien com allà un xiringuito muntat espectacular i la marca la veritat és que és molt xula i ara estan intentant com reactivar-la una mica perquè realment veus com la quantitat de roba que tenen guardada i és que et vols morir. Sí, i és tot molt xulo i em van donar aquesta, que la veritat és que és la meva sudadera preferida ara mateix. Bueno, és que... El fit és tot i la tela. I la tela, o sigui, és una passada aquesta sudadera i el brodat. O sigui, és una bogeria. Sí, no, està superbé. I com els seus detallitos... No sé, i a més és que queda estupenda, llavors jo enamorada. Quan trobes una sudadera, què dius? Em queda clavada? És que ho sento per tu, perquè acabaràs fet una merda. Però no me la trauré mai. I tens alguna peça que diguis, soc jo 100%? Pot ser joia, pot ser roba, el que vulguis. Jo crec que el que més m'identifica realment són els Larus, que aquests en concret... Vale. Crec que me'ls vaig comprar això amb 18 o... Ostres, vale. Època Ratchet, en plan de que jo vi la foto i dije, què? Jo necessito que no tenen ni el cierre, perquè jo portava dilatacions de petita, i tu foties així, sí. Bueno, encara és viable. I claro, jo m'ho fico així per l'orella i és com la gent de vegades la noto com que se'm queda mirant l'orella amb el que ha fet aquesta tia, amb l'orella fotuda per aquí, però és que m'encanten. Són molt guais. De vegades, ara ja no tant perquè, bueno, tinc més alternatives, però he tingut com molts anys que és que jo anava sense euros i em vaig despullar, o sigui... Això li ha passat amb molta gent, No ho he superat jo encara, És com que de vegades sento, quan veig a la gent també em passa molt que la mires i veus perfectament quina ha sigut la seva època d'influència, en plan de, aquí et va pillar amb el cervell tubet i ara seguiràs tornant allà tota l'estona, saps? Hi ha com una època en la que la gent deixa d'absorbir coses noves i es queda com en un punt i per mi això va ser com... m'ha costat molt evolucionar a partir d'aquí, saps? I que són uns aros guapos, perquè jo vaig amb això, que és de placenta, que són uns aros normals i corrents, però són majos, Sí, però que és com... Sí, aquests els vaig trobar a la piscina del meu barri. Estaven ahí abandonats i vaig dir, pa mi. Jo també soc molt barri. No, robar es encontrar antes de que se pierda. Si s'ha perdido... Mala sort. I tens alguna peça que tingui una connexió especial amb tu? A veure, jo crec que hi ha moltes, perquè són molt diògenes en la roba, sobretot per això, quan ja tenen com una història tal. De fet, a casa de la meva àvia tinc com una caixa d'aquestes de tela, on es diu ropa mítica. És les samarretes de concerts de Justin Bieber, de colònies, d'una era que tuve que me dio por ahí i tal, l'han està tot guardat. Llavors, hi ha moltes coses. Una seria aquest xaleco que fot fàstic, que el porto cada any a la tintoreria, però és com que la mierda sale de dentro a fuera, saps? O sigui, que és que ja deu tenir també 30 anys, era de meva mare quan era jove. Que guai. Però és que no he trobat un que sigui igual de xulo, llavors jo me'l segueixo posant. I si no, també, no t'he dit aquesta. Aquesta? Aquesta gabardina era d'una tia abuela meva. És molt guapa. Amiga, no sé quants anys té, tampoc. Però això era d'una tia abuela meva que es deia Carmina, que era molt diògenes, però molt diògenes. I la tia tenia com una paga d'aquestes de l'estat i la senyora s'havia de gastar tot. Si sobra dinero, estamos haciendo algo mal. Llavors, la tia tenia maletes senceres de bisuteria amb l'etiqueta en pessetes, que clar, jo això vaig obrir i dic loca. O sigui, tota la meva joieria així, la majoria és d'ella. I això també era d'ella, i ho vam trobar a casa seva, que estava sense obrir, en plan, el plàstic. Que fort. Però que probablement és que pot ser del 60, pot ser del 70, pot ser del 80, però és que és una passada. Llavors, esta senyora solo ha hecho que servir looks i joies i complements i és que tinc de tot d'aquesta tipa. I que és molt xulo portar roba com de familiars. A mi és una cosa que m'encanta. Jo tot, i a més hi ha els meus amics que ja em coneixen, és que és una mica fort dir-ho així, però a la que se muere alguien me llaman. Clar, ja. O sigui, ajudo a buidar pisos i segur que trobo coses tal i al final hi ha coses que si no és que ho tiraràs. I tinc vestits d'àvies d'amics meus i tal, d'aquests de lunares i així que dius. És que unes coses que són xulíssimes i que ja no ho trobes. I tens alguna peça que diguis està escarosa, feta a caldo,
que diguis no la llançaria mai? Aquesta també està bastant sofrida ja. A més és d'aquests materials que la qualitat és de dudosa, llavors com suís una miqueta, esto hay que ventilarlo 2 dies. El polièster aquest guarrero. Sí, a més això... T'estàs enganxant, no? S'estàs enganxant tot. Això és de la col·lecció d'Adidas per Missy Elliott, que ha de ser del 2000 i nada, i és una col·lecció que és divina, estupenda, ho vaig trobar l'humana, por supuesto, i bueno, pues està molt ballet, s'ha de tenir molt de cuidado, ocasiones contades també, però me la posaria cada dia. Perquè és que, a més, queda aquestes apretades, curteta, tal, és perfecta. I tens alguna que diguis la meva preferida? O ja ens l'hauries ensenyat? A veure, com t'he dit també, jo ara estic molt per aquesta de preferida. Realment és com que és el que més de gust em ve d'estilitzar i de fer virgueries amb aquesta. I si no... Mira, aquest jersei també em sembla superdivertit. Aquest també és dels seus preferits. Ai, que mono! És boníssim, és com de pijo absoluto. Sí, total. Se'l va trobar el meu germà també de segona mà i val una pasta. És d'aquestes coses que vaig buscar fes la marca i que és 150 euros i jo... triomfada. No, però m'encanta, és com irònic, saps? Ja, que portar això. Ja, jo portant això. Amb un xandall blanc i tal, i amb la jersei del golf. Però està guai, aquests contrastos. Sí, a mi m'agrada molt. Amb jerseis amb xandall així, jo què sé, com barrejar coses que no siguin tan òbvies. Doncs Tana, jo crec que ja coneixem una mica bastant el teu estil, hem descobert com les peces que tu has creat, que trobo que també et defineixen molt. Així que moltes gràcies per obrir-nos les portes del teu armari. I no sé si tens alguna exposició o algun projecte que hagi de sortir a la llum a partir d'ara, estem a maig, doncs juny o així. Ara he començat un compte d'Instagram a part, que és el Tana Atelier, que és on penjar tota la part de producte, totes les coses que siguin més com que estiguin a la venda o que siguin customs per gent i així. I ara estem treballant en unes joies molt guais, que serà el pròxim que sortirà, que en principi sortirà al juny. I bueno, és un rotllo molt estiuenc, molt colorit i estic molt emocionada amb això. Estarem atentes. Doncs moltes gràcies. A tu. I a vosaltres ens veiem el mes que ve. Adéu!